Hola, bon dia. Soc el Patxi I l'Eric, bones, d'arqueòlegs.cat i estem a Guissona excavant el pou de la Casa Senyorial. Com és excavar un pou? Bueno, és com excavar una sitja però més fonda i plena d'aigua, contínuament plena d'aigua. I amb les pluges d'aquests dies, doncs, més aigua encara. Cada 4 o 5 cabassos que traiem de terra, més o menys, en traiem un parell d'aigua i res, prenem les mesures de seguretat. Aquí tenim el segur de la vida, en cas de que caigui això em deixa penjat, no em faria mal. I el més important és tenir un company com l'Eric, que a part de ser un gran arqueòleg, tinc la sort que és escalador i la veritat és que em sento bastant segur. De baixar, sabent que si em passa alguna cosa, ell ràpidament em salvarà. m'encarrego de portar la grua, pujar els cabassos i bàsicament estar amb el Patxi. Estigui amb nosaltres dos i que no es quedi sol. I poca cosa més, així que anirem baixant el pou i seguirem treballant.